Bé, doncs, abans que res, jo més aviat invertiria la pregunta. O sigui, no començant per la fe, sinó per la persona de Jesús. Perquè jo estava vivint a Andorra normal, com qualsevol altra persona normal, que treballa, viu i està allà a Andorra, i va ser Jesús que em va venir a buscar. Llavors em vaig trobar amb ell. Jo tenia una fe, podíem dir, d'aquelles que vas creixent en el si de la família, després et vas fent gran i em vaig anar separant de la vida de la fe d'una manera celebrativa i fins a, podríem dir, deixar d'anar a missa, però també tenint en compte que la meva mare sí que ella va continuar al cel sigui, la vida de fe i de parròquia a Sabadell, doncs ella, quan pujava a Andorra, ella em deia, escolta, mira, acompanya'm a missa, no? I llavors jo l'acompanyava a missa i em deia, home, si entres a missa no et farà mal. Diu, no em farà mal, però entra tu. Bé, llavors la cosa està en què ella mai em va pressionar, però sí que em deia, home, escolta, Jesús és algú, Però bé, la cosa és que Jesús em va venir a buscar, em va venir a trobar amb mi. Després d'un procés de conversió, podríem dir normal, el que sí que ara sí que ja puc dir que viure de Jesús vol dir viure la fe en profunditat. I jo ara no sabria viure sense Jesús, sense la persona de Jesús. I parlem d'una persona, perquè si tu penses i comences a fer un raonament, com pot ser el que han fet tants pensadors, filòsofs i tal, dius, home, hi ha d'haver un Déu, hi ha d'haver Déu, perquè hi ha un començament. Però d'aquest que hi ha d'haver un Déu no se'n deriva necessàriament que Déu s'hagués de fer un de nosaltres, com nosaltres, en tot llevat del pecat. Llavors aquest Jesús és el que va venir a trobar-se amb mi. D'una manera, doncs podríem dir ara, per no allargar-me personal, a través de cridar-me a fer un canvi de vida que vol dir trobar-me amb ell perquè ell es va venir a trobar amb mi. I això va anar aprofundint-se fins que al final, diguem, dintre del meu procés vocacional, que jo soc ordenat, ara farà 5 anys, el dia 4 de novembre, Sant Carles, doncs vaig ser ordenat aquí a la catedral de Terrassa pel nostre bisbe Josep Àngel. Llavors, doncs, al final d'aquest procés que dic, que això es remunta als anys 80, doncs el Senyor em va dir que aquest impacte que a mi m'havia causat aquest trobar-me jo amb ell, perquè ell va venir-me a buscar, doncs, que va ser exultant, doncs em va dir, mira, ara això porto als altres. I bé, doncs mira, vaig anar a trucar al seminari, vull entrar al seminari, perquè ell em va dir, el Senyor, vaig sentir que em deia, deixa-ho tot i segueix-me. I aquí estic.